Bon dia, Wavers! Benvinguts un altre cop a Visites al Campus. Som la Paula i l'Eric i avui us resoldrem un dels dubtes que de ben segur no us paren de rondar pel cap. Com són els exàmens a la UAB? Són tipus test, pràctics, d'escriure, són difícils, fàcils, quan duren? Som-hi! Estic segura de que una de les coses que més et preocupaven abans d'entrar a la universitat eren els exàmens. I tant, els exàmens de la universitat. Però ara que som experts universitaris, us podem donar consells per tal de treure's les pors i aconsellar-vos. I no us preocupeu, perquè més o menys amb una mica d'esforç gairebé tothom se'ls acaba traient. Oi que sí, Eric? I ara estem en un dels punts més freqüentats de la universitat per tal de preguntar als estudiants què els hi semblen els exàmens de la uni. Més difícils del que m'esperava. Plan, els exàmens així difícils no són. Amb una mica d'esforç i posant-te el dia durant tot el semestre, jo crec que te'ls pots treure. Són més difícils perquè les assignatures són més difícils. Quin és el tipus d'examen més difícil per tu? Tipus test, s'ha dubte, sí. Tipus test. Els de tipus test es passen bastant. Els tipus test són molt més difícils, la veritat. I think the test, sometimes, it's a little bit tricky. Fan unes preguntes que saben millor que has estudiat, si t'explaies una mica, expliques quatre coses i, clar, s'ho penalitzen més. So you need to focus for the question, make sure that you understand it good. Quin consell donaries a un nou estudiant a la universitat? Doncs que us en recordeu de posar el nom als exàmens. Tenim un col·lega que es va oblidar. Que vagis molt amb cap, ja sé si m'ho ve la pregunta. Time management, distribute your effort along the semester, not to be so stressed in the period of the exams. Després de sentir el testimoni d'alguns estudiants universitaris, ens agradaria donar-vos un parell de consells. En primer lloc, no us poseu nerviosos. Els nervis poden jugar una molt mala passada i fer que us equivoqueu en moltes tonteries. Heu de tenir una molt bona gestió del temps, sobretot en aquells exàmens que són de redactar. I en els que són de tipus test, recomano que us deixeu un temps per passar les respostes al full de respostes. Recordeu sempre repassar les faltes d'ortografia. I jo també recomano fer una ullada ràpida primer quan us entreguin l'examen i sempre una repassada final. Doncs va bé, després d'aquests tips que us hem anat deixant pel vídeo, ens acomiadem. Esperem que hagueu pres nota i recordeu que no hi ha res del que preocupar-vos. El millor consell que us podem donar és que estudieu molt i que veniu a classe. I recordeu que si us ha agradat el vídeo, doneu un like, deixeu-nos als comentaris quin és el tipus d'examen que més us costa i recordeu-vos de subscriure-us al nostre canal. Ens veiem al pròxim vídeo!